Gràcies. Marxo amb en Josep Maria Ventura. Què tal? Com està, Josep Maria? Mira, de cara als cors. Oi, quin dia avui... Per no patir el cor. Quin dia avui parlant de l'amor. Hem començat parlant de l'amor, amb l'Anna Moliner, amb No fem bromes amb l'amor, amb aquesta obra de teatre que podrem veure al TNC, i ara hem de parlar de Sant Valentí. Però escolta'm, encara es porta això. Bueno, aquí no gaire. Eh que no? Perquè nosaltres seria el Sant Jordi, no? Quan allò... Que sí. És per suposat, és, però bueno, candidats sí, encara hi ha gent que... Però encara hi ha algú, hi ha algú. A més, aquest any, depèn de quan cau la diada, vol dir que pot ser més interessant o menys. Aquest any és un dissabte, i a més és dissabte carnaval. Ui, carnestoltes, a més. Em fa l'efecte que la gent estarà més pel carnaval que no pas que no pels flors. Però bueno, oi? Hem d'intentar doncs, donar una possibilitat, i seguint la filosofia nostra, de crear coses diferents, de ser creatius. Doncs bueno, tenim un tipus de composició. Per exemple, aquest cor és fet meu, amb branca, de Bolenbèquia, i bons pintat, per fugir una mica de lo que hi ha sempre. Aquí, per exemple, aquest cistellet, que hi ha quatre ampolletes, amb diferents flors, diferents verds, verds tots que cultivem nosaltres. La rosa, per exemple, doncs mira, posada així amb un tal, amb una proveta, un cor fet de parafina, també de parafina. Nostre. Molt bé. I llavors, diferents maneres de portar, per exemple... Oi, si tens aquests, més coses aquí darrere, a veure. Amb aquest cistellet, veus, aquí tens unes tulipes... que pots posar, veus, també amb un cor també fet així, el fet de fugir una mica de lo normal. Aquí en tenim una altra. Les flors més utilitzades serien aquestes? No només la rosa, veig, que en tens, que n'hi ha d'altres. Per Sant Valentí. Sant Valentí, tot tipus de flor. Tot tipus de flor, eh? Si és com per Sant Jordi i rosa, bàsicament vermella, també pot ser blanca, rosa, groga, en fi, però bàsicament vermella. Per Sant Valentí, roses, també. A més, què passa? Sant Valentí és mundial. Per tant, el preu de la rosa puja, però a base de bé. Que els holandesos ja saben que per Sant Jordi a Catalunya es gasten moltes roses. També s'hi fan ser. Però bé, ara és més fumant. A més, és un moment que fa fred i, per tant, la producció sempre és més limitada. Veus, aquí tenim un altre tipus de composició fet amb un tros de tronc, unes varilles, un tros de tronc d'olivera, foradat i posat unes provetes, en fi, buscant la manera de presentar flors de diferent manera. Els cors amb tela, oi? Exacte. He vist, com coixinets. Llavors, per exemple, aquí n'hi ha un altre, més variat. Ens ha portat un expositor avui, en Josep Maria, escolta'm. Aquest més variat. Sí? Ui, aquest, quantes coses. A veure, quines flors hi ha aquí? Mira, aquí hi ha jonquilla. Hi ha frèsia, hi ha gerbera, hi ha crisantem, hi ha llavor d'ofiopogon, hi ha gerberes també, si no hi ha res més. Frèsia, no hi ha res més. I llavors verds variats. Buscar la manera de fer una cosa ben variada. Què passa aquí? Que s'ha d'estar pendent de posar aigua en els tubs. Perquè, esclar, la quantitat d'aigua que hi ha és justeta i, per tant, de seguida xupa, però bueno... És una manera de presentar poques flors, però que facin efecte. Perquè això, amb una composició, amb una base, és poc, no és massa. Estan així, fa força efecte. I escolta'm, el manteniment, per exemple, que dius, no?, que en aquest és una mica elaborat, això. Hauríem d'anar tallant de biaix, no sé, cada quan, o no cal? No cal, només canviar l'aigua? Això passa, això en parlem el pròxim dia, però tot i amb això, en l'època de fred, no cal tant. Això és més de cara a estiu. Encara que dintre d'una casa hi hagi calefacció, però és molt diferent. Aquí el que hem de procurar és que amb una ampolleta, a ser possible una ampolla d'aquelles de laboratori, que té una mica d'allò de dalt, de poder anar posant aigua en els tubos, perquè, esclar, això, la mateixa flor i el mateix verd va captant aigua i es va evaporant. Per tant, hem de procurar anar posant, perquè si no llavors... Però això és senzill, veig, no?, de treure i posar o no? No, està lligat. Ah, aleshores... Tira l'aigua aquí dintre. Ah, i es renova. Exacte. Val, amb una xeringa o... Exacte. Molt bé, amb un comptagotes, xeringa, amb el que sigui. Ah, això mateix. Molt bé. Anem a... Amb un polvoritzador, polvoritzes tot. També tota la resta. Clar. La qüestió és procurar que els tubos continuïn tenint aigua. I la flor aguanta perfectament. D'acord. Anem a repassar el manteniment de les altres. No sé si són tan... Bueno, aquí, per exemple, en aquest cas també tenim el mateix, hem de mirar de posar aigua en el tubo. En el cas d'aquest d'aquí, d'aquest cistellet, doncs aquí el que hem de fer és mantenir aigua
en les ampolletes aquestes, que sí, són ampolletes soles, sí, mantenir, aquí hi ha bastanta més aigua, o sigui que no costa tant. I en el cas d'aquest d'aquí, quin? Així, no, jo és que vull saber el manteniment, perquè com que sé que per Sant Valentí això, a casa estarà plena de flors. En aquí hi ha una base amb esponja. Per tant, aquí baix? Aquí baix, exacte. Val, ho veig. Sí, aquí. S'ha posat aquí això, això mateix. Llavors, què hem de fer? Polvoritzar-ho una mica i que vagi captant aigua a l'esponja. Que vagi xupant, eh? Es va evaporant i, a més a més, la mateixa flor doncs, també se la va gastant. Quina flor és aquesta? Això són cimbidiums. Cimbidiums. És una orquídia. És una orquídia de moda. O sigui, les orquídies... A veure, el que es coneix més per orquídia és la caldeia. Que la caldeia pràcticament no se'n gasta. Ara, cimbidium o phalaenopsis és el que està de moda al moment, sí? I que se'n gasta quantitat. Això és una branca llarga que hi ha 18 o 20 flors a tota la branca. I llavors, doncs, això són les flors soles clavades en aquí. Aquesta és bonica, eh? El nom m'has dit que és complicat, també. Phalaenopsis. Phalaenopsis. És aquesta orquídea que es ven amb la planta i la branca, doncs això és la branca de la flor tallada. D'acord. Ens queda, per veure el manteniment aquí, del cistellet... Aquí hi ha un gerret d'aigua. A veure, que t'ho poso, eh? Hi ha un pot a dintre. Sí. Si te'l puc treure. Bueno, veus? Aquí. Veus? També és qüestió de posar-hi aigua. Sí. De mantenir-hi aigua. Ja molt està. Bé, i ja està, eh? Ja està. I ho pots deixar amb la bossa perquè queda bonic. Oh, exacte, perquè, clar, si no... Exacte. Escolta'm, els preus. Ja sé que queda lleig, eh? Bueno, amb això, el romanticisme de Sant Valentí, però... Ara sí que m'has mort perquè... Oh. Ara em diràs que no saps els preus. És de les coses que jo no domino pas gens. Aviam, evidentment... esclar, tot depèn... Com més elaborat, més car, tot evidentment. Tot el que sigui més elaborat. Doncs amb una rosa, que pot ser de l'ordre de potser 25 o 30 euros, podem anar potser de 15 a 80 euros, més o menys tot. Més o menys. Perquè, esclar, tenim aquí, això són tulipes soles, potser és una composició més senzilla. Aquí ja, tot això ja és més elaborat. Tenim tota una base que ja s'ha doncs, de treballar. És una mica buscar la manera de presentar unes flors que facin efecte, que no sigui massa car, perquè, esclar, clar, perquè aquí és l'altre problema que tenim per Sant Valentí. Enamorats ho estan els de 20 anys, els de 30, 50 i de 70. Sí. Però, bàsicament, el jovent són els que més belluguen. I... Ara t'una pregunta, és la gent jove la que ve a comprar més que la gent bastant, gran per Sant Valentí? Bastant, sí? Sí. Doncs ho hem de fer més econòmic, això, exacte, perquè, clar, l'amor potser ens somriu, però la butxaca està caput, Josep Maria? Sí, sí, escolta'm, sí, ens veiem la setmana vinent, doncs. Molt bé. Amb un altre tema. No, l'altre. La setmana que ve, no l'altra. Exacte. Quin embolic porto avui. Tant d'acord, m'esteu atabalant. On t'estic? Aquí. Demà ens veiem aquí en directe, a 12:45, al Pensió Completa, mentre som a les xarxes, Facebook, Twitter i a TLB. .cat. Fins demà, molt bon dia. Nobody be happy. Oh, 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 oh.